Què tal? Bon dia. Avui ens hem alçat literalment congelat, ambient de rigorós hivern a tota la Comunitat Valenciana, temperatures que fins i tot en la mateixa línia de costa han quedat pròximes a 0 graus, hem tingut gelades en punts pròxims al litoral i només en 4 o 5 raules, en 4 o 5 observatoris, les temperatures no han baixat de 5, de 6 o de 7 graus. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com tenim núvols entre les Balears i la Comunitat Valenciana. Pensàvem que alguns d'aixòs núvols tocarien de refiló punts del litoral de la meitat sud, però han quedat lluny de nosaltres i tenim el cel ras amb molt bona visibilitat des de primera hora del dia. El vent també ha encalmat, això farà que la situació marítima també vagi tranquil·litzant-se de cara a les pròximes hores, però sobretot destaquen les temperatures. Les gelades, com és habitual, han afectat totes les zones més interiors de la comunitat, arribant a 5, 6, 7, 8, fins i tot a 10 o 11 graus per davall de zero en algun observatori en les zones més fondes. Destacar que ha sigut menys la zona que no ha estat afectada per les gelades, hi ha un percentatge del territori de la Comunitat Valenciana on ha gelat superior a la zona on s'han lliurat de les gelades. Només en punts de la Marina trobem temperatures de 5-6 graus, també a l'extrem sud d'Alacant, a Torrevieja, però sobretot destacar que en algunes zones pròximes al litoral les temperatures han baixat de 0 graus en punts de la Ribera, també de la Costera, fins i tot de la Safor, del Comtat, de l'Alcoià, i inclús també en zones de l'interior o centre de Castelló trobem temperatures de 2 i 3 graus per davall de 0. Al litoral de Castelló temperatures entre 2 i 4 graus, a la ciutat de València la mínima ha sigut de 3 graus, un ambient molt fred, demà es mantindrà, però sembla que a partir de migdia començaran a pujar les temperatures. De fet, està previst que demà, la nit o esta nit, la matinada de divendres a dissabte, siga tan freda com la que acabem de deixar darrere, perquè a més el vent estarà prou encalmat. Demà de matí, cada migdia, notarem com ja es recuperen les temperatures, es deixarà sentir una miqueta de ponent, de mestral cap al nord, amb apenas algunes pinzellades de núvols alts, continuarem pràcticament amb el cel lliure de núvols a tota la Comunitat Valenciana i sobretot notarem com pugen les temperatures màximes, tot i que a partir de migdia deixarà de bufar ponent en moltes zones de litoral i acabarà entrant el xaloc, el vent del sud-est. Les temperatures mínimes d'esta pròxima nit, de nou de rigorós hivern, temperatures que de nou arribaran a 5, 6, 7, 8 graus per davall de 0, encara tindrem temperatures negatives a bona part de les comarques més centrals, toca patir els llauradors una nit més per veure l'abast d'aixes gelades i en punts de la costa de nou temperatures de 2, com a molt 3 o 4 graus, però a migdia pujaran les temperatures i junt a la costa trobarem valors ja de 15, 16, fins i tot 10 graus a la ciutat de València, a les comarques més centrals quedaran entre els 12, 14 o 15 graus i de nou en punts de l'interior també recuperaran, però encara trobarem valors ben fresquets. Les temperatures més altes a les zones de més al nord quedaran al voltant de 6, 7, com a molt, de 8 graus. Diumenge continuen pujant les temperatures, encara tindrem una miqueta de vent de ponent, portaran de vesprada alguns núvols a les zones més interiors de la comunitat. El ponent farà que les temperatures ja queden més pròximes als 20 que als 15 graus a molts observatoris del litoral i a les comarques més centrals, i dilluns comencem una nova setmana amb pocs canvis en la situació meteorològica. Pot ser dilluns no patint massa canvis en les temperatures, vents fluixos de xaloc a València i Alacant, vents de mestral encara cap al nord, i sembla que dimarts es generalitzarà el vent de xaloc, vent d'origen marítim, que pot deixar les temperatures una miqueta més baixes en punts del litoral.